Sí, que ja segur que vindran a les 8 menys quart. Més mal que ens n'anem ja, perquè si som els que som aquí... No, a les 7 té de venir més gent, han dit. Oh, ja, sí. Però bueno... Ja, però quan revolvi, ja ho fem. Entran tal cual. ¿Para qué le voy a pedir las manos si no está poniendo resistencia? ¡Ya está bien! ¡Puta! ¡Ya está bien! ¡Mira! ¡Eso sí que es algo criminal! ¡Un poco de ética, por favor! ¡Un poco de ética! En la cárcel del uniforme. No somos delincuentes, los delincuentes están ahí dentro. Gente que roba, que delincuentes con las cuentas suizas. Roban millones y no dan devoluciones al Estado y nunca los van a detener. Vas a ir más fuerte de Italia. Roban más de los que roban tiendas y roban abuelos, ¿eh? Los de aquí roban mucho más que los abuelos. Los que roban abuelos y tiendas no roban nada con un comparto de estos. Estos roban millones y millones a servicio público. Están especulando con la comida, con el grano. Estos juegan con la comida, con el grano en el tercer mundo. Con armas, con tus hipotecas, con las hipotecas de tus primos. ¡Culpables! ¡Culpables! ¡Ladrones! ¡Jodidos, caña! En cap moment per part nostra hi ha hagut confrontació amb la policia, vull dir, no és algú que es volia. Es va parlar ahir a la nit, s'ha parlat aquest matí, s'ha parlat moltes vegades de com actuaríem. Es va decidir d'estar tots davant de la porta, però fins que nosaltres volguéssim o fins que nosaltres ens traguéssim. Ha sigut tot molt pacífic per part nostra, segur, se'ls cal recordar-ho. I sobretot qui han estat violents han sigut ells, perquè se'ns han endut arrastrant i fent mal. Que comença el setembre, que comença... Que la vida a l'estiu ha sigut diferent, però ara ja comença. Mira, pel que fa això, jo crec que al revés. S'està potenciant cada cop més, ara que l'estiu ha passat. Ahir era molta gent a la manifestació, entre 30 i 40.000 persones segons l'organització. Les dades policials sempre, lògicament, són menys. Però nosaltres ens sentim que cada cop podem ser moltes més i aquesta nit hem sigut molta gent aquí a dormir, bastanta més que l'anit anterior. Recordar que ahir a la nit estàvem fent streaming amb els de Wall Street que estaven amb nosaltres quan nosaltres fèiem l'assemblea. Érem les dues úniques ciutats del món que estàvem amb acampada. Les dues úniques ciutats del món que encara estàvem amb acampada. ¡Sigue grabando! ¡Sigue grabando! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Que esto está especulando con la comida! ¡Sigue, Paco! ¡La veu això, això! Està muntant.
Bé, ha anat bastant bé, ens hem visibilitzat, estem donant a conèixer l'especulació que hi ha aquí, estan jugant amb els preus dels aliments, hi ha gent que es mor de gana quan pugen el preu dels aliments, estan invertint en armes, amb una 27a part del que s'inverteix aquí en armes es podria acabar amb la fam al món. Llavors es guanyen diners perquè es fabriquin armes i es matin nens, això és vergonyós. Han de deixar de jugar al Monopoly i començar a cuidar la gent amb una economia. Economia és el tenir cura de la casa i ells no tenen gens de cura, estan destruint el planeta. Hem de començar a canviar amb una economia més solidària, sostenible. És una victòria perquè ja comencem a entendre a la població en general que els mercats tenen sequestrada la democràcia. Doncs el que volem realment és una democràcia real, una democràcia participativa, i els mercats ho tenen completament sequestrat. Llavors estem ara apuntant el que són realment els culpables, els que estan jugant amb els preus dels aliments, els que estan invertint en armes, i realment volem transformar les coses cap a una economia solidària. De unitats mòbils, em sembla, dels Mossos d'Esquadra. Ens han dit que teníem 2 minuts per marxar, hem fet una cadena humana, llavors han retirat a la premsa de la zona, els han enviat tots a darrere dels quioscos i llavors ens han començat a treure. I el curiós és que en comptes de treure'ns, com és habitual, agafant-te per l'aixella i traient-te, ens han fet mal aquí, ens han estirat del nas, ens han retorçat les orelles, ens han retorçat els canells, el qual era innecessari, perquè nosaltres ja havíem parlat, ja sabíem que ens assentarien, se'ns endurien i marxaríem. Però bueno, aquesta gent no ho té clar o alguna cosa i necessita... I des de quin dia portes aquí? Jo porto aquí des de dissabte. He passat per casa, però he dormit aquí. I la idea és no evitar l'entrada de treballadors o paralitzar una mica simbòlicament? És més, o sigui, els treballadors no hi tenim res en contra, però volíem paralitzar el mercat bursàtil en la mesura del possible. Vale, i et puc fer una pregunta en castellà sobre què és el que volíeu amb aquesta acció, quin objectiu teníeu? Bueno, pues el objetivo... ¿Qué objetivo teníais, perdón? El objetivo era intentar paralizar, aunque fuera por unas horas, la actividad bursátil en Barcelona, sobre todo en solidaridad con Wall Street, donde ahora mismo hay 25.000 personas manifestándose delante de la bolsa. Y bueno, son los culpables, los mercados son los culpables de la crisis, son los que han inflado la burbuja hasta que ha reventado. Y ahora que ha reventado, están dictando leyes a los gobiernos
para que los que paguen la crisis no sean ellos, sino los que en primer lugar no tuvieron nada que ver con ella, los de abajo, como siempre. Un minuto. Que nos apoye muchísimo, bueno, pues 10.000 personas ahí en la bolsa y la paramos. ¡Adelante!